Moltes gràcies, president. Així doncs, bé, és un goig que, un cop haver constituït aquesta taula del Pacte Nacional per la Justícia i havent aprovat els grups de treball, a través dels quals es vehicularan les propostes d'actuació per assolir la transformació de l'administració de justícia, em congratulo que haguem fet aquesta primera passa en un camí que ens ha de portar molt més lluny. Com deia en la meva primera intervenció, és necessari que aquest pacte, tant en la seva elaboració com en el seu desplegament posterior, sigui un acord de tot el conjunt de la societat catalana, que ens impliqui a tots i amb el qual tots ens en puguem sentir partíceps, il·lusionats i satisfets. Només amb la voluntat compartida de tots els que ens hi implicarem podem superar les velles inèrcies que, com deia, tots fa massa temps que arrosseguem i que no ens han servit per superar alguns dels mals endèmics d'un model que no hem aconseguit capgirar. I és que malgrat l'Estatut d'Autonomia de l'any 79 contemplava un marge de maniobra a la Generalitat de Catalunya en la tasca de donar suport als tribunals de justícia al nostre territori, la posterior Llei Orgànica del Poder Judicial del 85 va reinterpretar extensivament les competències del Consell General del Poder Judicial i del Ministeri de Justícia. Aquest repartiment d'àmbits d'actuació entre el Consejo, Ministeri de Justícia i Generalitat era i és una font d'ineficiències greus pel que fa a la gestió de la justícia. Des d'un punt de vista d'ordenació competencial, es va procurar inserir en l'Estatut del 2006 un conjunt de disposicions per corregir parcialment aquella situació i que donessin més flexibilitat i capacitat de gestió des de la proximitat. Malauradament, aquestes disposicions, com bé saben, van ser en gran part declarades inconstitucionals o reinterpretades per la sentència del Tribunal Constitucional del 2010. L'objectiu d'aquestes reformes no era un altre que el d'acostar les institucions de la justícia a la ciutadania i de millorar-ne la seva qualitat. I aquest objectiu, estic convençuda, que són compartits per tots els que avui som asseguts en aquesta taula i que segueixen sent vigents. Però per assolir-los necessitem la corresponsabilitat de tothom. Necessitem mostrar unitat, cohesió i consens. Catalunya, després de més de 40 anys sota un model judicial excessivament centralista, que no ha estat capaç d'adaptar-se a la realitat i singularitat territorial i nacional de l'Estat, necessita i requereix un nou model d'administració de justícia que tingui en compte la realitat social de tot el territori. És essencial si volem poder abordar amb garanties d'èxit les actuacions necessàries per millorar la qualitat del servei de justícia, disposar de les eines, els recursos i les competències adequades. Nogensmenys, també serà necessari que fem autocrítica, que sapiguem identificar en quins aspectes podríem haver fet més i treballar-ho per millorar. Per aquesta raó, la consecució del Pacte Nacional per la Justícia és, sens dubte, una oportunitat per abordar una transformació que ens permeti tenir més veu a l'hora d'emprendre les reformes necessàries per adaptar el model als nous temps. Un pacte que ens ha de permetre avançar cap a la construcció d'un model d'administració de justícia genuïnament català, modern i, com diem, que posi la ciutadania al centre. Això, però, requereix d'un consens ampli del món jurídic català i de la societat catalana en el seu conjunt. Una entesa que, honestament, crec que serà possible perquè és bona pel país. I tots els aquí presents estic convençudíssima que desitgem el millor futur per la justícia al nostre país. Per aquest motiu, com deia en la meva primera intervenció, afrontem amb ambició i amb tota la confiança aquest procés de diàleg i entesa amb la convicció que serem capaços d'avançar conjuntament cap a la construcció d'un model pensat per i des de Catalunya. Així doncs, apel·lo al sentit de la responsabilitat col·lectiva, al nostre deure amb la ciutadania de Catalunya i a un esperit de cooperació i voluntat d'entesa per reivindicar conjuntament el que és millor per a aquest país, les seves institucions, els seus serveis públics i, en definitiva, per la seva gent. Acabo. Estic convençuda que treballant conjuntament amb aquesta bona predisposició que heu mostrat tots plegats des del minut zero que us vam fer partíceps de la voluntat de la creació del pacte, arribarem a acords sense apriorismes, amb entusiasme, amb tota l'expertesa que siguem capaços i amb la voluntat d'aconseguir
Gràcies, consellera, i per tancar, en primer lloc, doncs, agrair a totes i a tots les feines prèvies, la predisposició. Comencem doncs amb el calendari que el secretari ens explicava abans, tota aquesta tasca per l'elaboració del pacte amb els diferents grups de treball, sent conscients que hi ha àmbits en els que les conclusions d'aquests grups de treball caldrà traslladar a les institucions que en són responsables per matèria competencial, degut doncs en aquesta evolució sobre la distribució de competències que explicava la consellera abans, però si ho fem des del consens, si ho fem doncs amb un gran acord de país, serà molt més fàcil en tots aquests àmbits doncs aconseguir aquests canvis i per tant anar consolidant aquest model de justícia a Catalunya, que com deia abans ha de passar per una modernització en què els processos de digitalització ens han de permetre doncs aquesta agilitat, aquesta proximitat absolutament imprescindibles. Entendre també, i aquí m'agradaria destacar, que més enllà de el que concebem, no? Doncs com és potser l'administració de justícia més tradicional, cal que altres instruments com la mediació per resoldre conflictes doncs també els puguem tenir presents, puguin ser molt més utilitzats i ens permetin doncs lliurar una determinada, no? Treure una part de la càrrega probablement excessiva que tenen els tribunals de justícia en molts àmbits i per tant sent conscients que molts dels conflictes poden tenir una millor resolució a través d'altres mecanismes, que la mediació ajuda a travar bons acords, els millors acords són aquells que no són imposats, que ajuda a afavorir l'empatia i que ajuda a resoldre els conflictes de fons i prevenir que no es reprodueixin, doncs és important doncs que potenciem aquesta mediació, que hi posem els recursos, que els reforcem i que realment doncs en aquest cas els tribunals doncs actuïn en certs àmbits com a última ràtio i també des del punt de vista administratiu permetin aquesta necessària descongestió. I finalment, una justícia de proximitat també ha de ser una justícia que faci servir molt més la llengua pròpia del país. I aquí tenim reptes importants, l'ús del català en els procediments judicials ha anat disminuint i per tant, si volem aquesta justícia de proximitat, cal que es recuperi i aquest és un dels grans eixos de treball del futur pacte nacional, assegurar doncs una justícia on el català hi tingui una presència plenament normalitzada. Com deia, avui menys del 7% de les sentències que es dicten als jutjats de Catalunya són en català, un percentatge insuficient, en què pot donar la sensació que el català pot ser una llengua aliena a l'administració de justícia, no ha de ser així, i per tant aquesta situació preocupant hem d'aconseguir-la revertir amb la implicació de tots i totes. Per tant, digitalització, mediació, justícia en català, alguns dels elements que ha de contenir aquest pacte, no tots, evidentment, n'hi ha molts més, però crec que són prou importants per millorar aquest objectiu de proximitat i agilitat de l'administració de justícia i, per tant, elements que jugaran un paper neuràlgic en el pacte nacional. Per tant, l'objectiu ha de ser disposar d'una administració de justícia que sigui un reflex de la societat catalana, en el fons i en la forma. I com deia, doncs, aquests elements de recursos, digitalització, d'apostar per la mediació, de normalització de l'ús del català, és fonamental i, per tant, acabo així agraint a tots vosaltres la participació, no només a la reunió d'avui, sinó a totes les tasques prèvies i comencem aquesta feina conjuntament per donar forma al Pacte Nacional per la Justícia. Moltes gràcies a tots i a tots per la vostra assistència i els que tingueu l'oportunitat de fer-ne, diguem, bones vacances i bon estiu. Gràcies.